Hola, us vull donar la benvinguda al que per molts de vosaltres és el primer acte del Col·legi de Metges i és la jornada d'orientació MIR en la seva novena edició i que per primer cop, donada la situació sanitària, l'hem de fer en format telemàtic. Soc la doctora Elvira Bisbe, jo soc anestesiòloga, treballo a l'Hospital del Mar i soc la vicepresidenta de primera del Col·legi de Metges. I us dono la benvinguda en nom de tota la Junta de Govern a la que a partir d'ara és la vostra casa. Aquesta Junta de Govern, per primer cop a la història, i també l'única de l'Estat espanyol, que és paritària. Això vol dir que hi ha tantes metgesses com metges. També comprèn edat diverses. He conegut alguns dels membres més joves, que són els organitzadors d'aquestes jornades, com el doctor Bas o el doctor Miralles. També comprèn diferents àmbits assistencials i sensibilitats, com són la primària, l'hospitalària i els sociosanitaris. El principal objectiu que es va plantejar aquesta Junta de Govern era la d'apropar el Col·legi de Metges a tots els seus professionals, a tots els seus metges, i fer-lo, per tant, el màxim de participatiu, i espero, i us invito a que així sigui. Però realment el que vull dir-vos avui és que heu triat la millor professió que hi ha. I arribat el moment, després segur de molt d'esforç i de molt sacrifici, i ho sé, no només de fer de metges, sinó de ser metges. Per tal de ser metges, el primer que cal és ser bona persona. És evident que calen els coneixements i l'experiència que anireu adquirint, però el que realment importa, el fet diferencial, pel que us recordaran, és per la vostra actitud. I sens dubte, estic segura de que vosaltres sou una de les millors generacions de metges. Al final de la vostra carrera us ha tocat viure una situació que és única, una experiència que és molt dura i que ha sigut molt dura per tots nosaltres. I la majoria de vosaltres us hi heu enfrontat amb coratge, amb generositat i amb valentia. I us ho agraïm molt. Tenim moltíssima sort de que podem enfrontar aquest futur, que molts cops és incert, amb l'esperança de tenir els millors. No obstant, esteu a punt de començar una nova etapa, a punt de completar la vostra formació triant l'especialitat que voldreu exercir. I és l'etapa de la residència. És, sens dubte, almenys per mi, una de les millors etapes de la vostra vida. És intensa, és apassionant, però també és esgotadora. Enganxeu-vos com una garrapata a tots aquells metges que viuen la medicina amb passió. No us oblideu que per poder cuidar, us heu de cuidar a vosaltres mateixos primer. Per tant, no deixeu l'esport, no deixeu els vostres hobbies, cuideu els vostres amics i la vostra família perquè són un pilar fonamental per ajudar-vos a mantenir l'equilibri emocional necessari per exercir aquesta meravellosa professió. Per tant, res més. Benvinguts al Col·legi de Metges de Barcelona, benvinguts a aquesta professió i que tingueu moltíssima sort.